cap demà, cap camí que pugui imaginar quin serà l'al·licient quan se'n vagi la gent, que pugui tornar a fer-me volar. No sé què ho va fer, quan va començar, quin va ser el primer, aquest intent valent, ni aquest ser... Doncs ja veieu un dels protagonistes del videoclip amb el qual entrem a aquesta entrevista, en Guillem Soler dels Buhos. Guillem, com va el confinament? Perquè veig que això és... Bueno, és l'estètica confinada, no? Total. Estem confitats tot el sant dia entre quatre parets. No ens podem queixar perquè de salut estem bé, la família també, i bé, al final, amb ganes de que passi tot això, que segur que passarà, i jo crec que ja comença a fer baixada, i que aviat, doncs, suposo que mica en mica ens deixaran respirar una miqueta. A prop dels déus, on emmarquem aquest tema, aquest videoclip? És un single, és un avenç del que ha de venir? Bé, és un avançament del disc. Això ho volíem treure al setembre o a l'octubre, però veient que tothom estava a casa, que la gent estava avorrida, que la gent estava bastant deprimida, vam pensar, bueno, si tenim la cançó gravada i tenim el vídeo fet, per què coi ens hem d'esperar al setembre? Traiem-ho ja i fem ambient i fem caliu i ja tindrem temps al setembre de treure un altre avançament o quan sigui, i mira, ens vam animar i hem tret la cançó. I ha anat molt bé, la veritat, perquè en 2 dies portava gairebé 100.000 reproduccions, que és una bestiesa, o sigui que molt bé, molt bé. Bueno, Buhos has tingut una trajectòria ascendent, sobretot els 3, 4, 5 últims anys, heu anat cap dalt, Sí, senyor. Fa 4 anys que a les entrevistes sempre ens diuen que estem en el nostre millor moment. Però això està molt bé. Sí, sempre diem, collons, fa 5 anys que ens ho diuen. Quan vam fer a Barcelona s'il·lumina, tothom ens deia, esteu en el vostre millor moment, i collons, fot 4 anys que vam fer Barcelona s'il·lumina ja. I després en Volcans ens van dir el mateix, ara a prop dels teus també molta gent ens diu que està molt xula. Bueno, la veritat que tenim molta sort, som uns privilegiats i l'únic que podem fer és estar agraïts. Sou uns pancaires també, vull dir, no us heu fet en 4 dies, tots sou gent que veniu d'altres bandes i amb una llarga trajectòria professional darrere, sou gent de professió, Però quan dic de professió, de picar pedra, I tant. Realment a nosaltres ens agrada molt el que fem. I per mi no és treballar fer una cançó, per mi no és treballar assajar, per mi és disfrutar. Jo abans tenia una altra feina i aquesta era el meu hobby i això ho feia als caps de setmana i a les nits entre setmana com el que li agrada anar a jugar al pàdel, no? I resulta que és com que d'aquell hobby al final ha acabat sent una professió i tots hem deixat les nostres feines, que és clar, és un cas, això és superestrany, no? Perquè no hi ha gaires grups que normalment peten de molt jovenets, i és al revés, no? Quan tenen 30 i pico d'anys es tenen que buscar una feina, no? I nosaltres hem fet el camí al revés. O sigui, nosaltres de jovenets teníem altres feines i als 30 i pico d'anys les hem deixades per poder fer de músics. Per tant, hem fet el camí al revés de lo que és lo normal i estem super agraïts perquè quan una cosa t'ha costat tant d'aconseguir, després la saboreixes molt més. I sempre em diuen, hòstia, Guillem, et passes el dia donant les gràcies. I dic, ja, tio, és que sóc molt passat amb això de les gràcies, tio, però és que jo no m'ho pensava, o sigui, jo no venia a una cosa tan gran. O sigui, jo venia a divertir-me una mica, a passar el cap de setmana guai, saps? I mira. Com el que li agrada esquiar, no? Sí. Com si a un tio li agradés esquiar i de cop i volta es veiés allà al campionat del món d'esquí, no? I dius, hòstia, no, si jo només venia aquí a fotre unes baixades, no? Doncs una mica és el que ens està passant a nosaltres. I encara t'ho enllaço, Guillem, perquè et veig aquí, tranquil, sol, en un lloc hi ha molta pau aquí, i és el primer que he pensat, quin contrast amb un gran escenari, amb un públic que, vaja, es veu fins a l'horitzó, fins on te va estar la vista, de públic, no? Com es gestiona això de tanta gent, aquella energia, i un cop tornes cap a casa, com es gestiona això, no? Perquè molts cops m'ho he preguntat. Hòstia, jo crec que és una sensació que tothom hauria de tenir alguna vegada a la vida. El fet de pujar-se a un escenari i que la gent, sobretot que la gent et canti una cançó que has escrit tu. Perquè, a veure, si puges a l'escenari, però, hòstia, en aquell moment en què tu estàs cantant una cançó que vas parir un dia a casa teva tot sol i resulta que ara la canten 15 o 20.000 persones a ple pulmó, aquella sensació, hòstia, sempre penso que tothom l'hauria de tenir una vegada a la vida com a mínim. Perquè és brutal, és una sensació espectacular. Jo molts dies sempre els deia, tio, jo ja em puc morir, ja, això no ho supero, no? Això és insuperable. I hòstia,
El que em passa és que després d'això ja no tinc ganes de res. O sigui, quan acabo de fer quan acabo de fer un Canet Rock o acabo de fer el Cruïlla o jo què sé, fins i tot quan van venir a Reus i va ser espectacular aquella avinguda que ens vam ficar, que és fins al final tothom cantant. Qualsevol ciutat una mica important que es fot a rebentar, hòstia, la sensació quan acabes, jo ja agafo el cotxe i me'n vaig cap a casa. Vull dir, no, ja està. Diu, va, que anem de festa, no sé què, i és que quina festa més gran vols que em foti que haver estat amb 15.000 persones aquí. No hi haurà res que em puguis donar que pugui superar el subidon que he tingut. Vull dir que ja m'agafo, me'n vaig cap a casa, em foto una dutxa i me'n foto un llit. I fins l'endemà. I amb tot això ja esperant el dia de la victòria. Per quan hem d'esperar el dia de la victòria? El títol d'aquest nou llarga durada, aquest nou treball d'estudi? Nosaltres el disc el volem treure a la tardor, peti qui peti. Encara que ens diguin que no podrem fer concerts al novembre i al desembre, doncs ens és igual. El disc el traurem perquè també creiem que la gent tindrà aquesta necessitat també de divertir-se, d'entretenir-se, de disfrutar. Sí. Doncs molta gent de la indústria ens deia però sigueu més llestos i traieu-lo per allà, sapigueu segur que podeu tocar. Mira, tu, escolta'm, jo no tinc tanta paciència. Llavors, jo tinc les cançons fetes, les traurem, ja les tenim, de fet en tenim gairebé 40, hem de triar les 12 que més ens agradin, i sí, la idea és treure-ho a la tardor, i d'aquí allà potser avancem més coses, perquè si tinc una cançó feta i està guapa, i per què me la tinc que guardar, saps? La gravo i punto. I la trec i punto, amb la qual d'aquí allà vés a saber. És que tot és tan incert i tot ha canviat tant en aquests 2 mesos últims que sóc incapaç de planificar més enllà d'avui al dematí. Sí, és ben veritat. Sé que estaré a casa, però no sé què collons estaré fotent. És així, per no pensar-ho massa tampoc, perquè així et vas sorprenent a tu mateix. Guillem, és que l'altre és, traieu el disco, perquè si no es poden fer concerts, a fe de Déu que quan es puguin fer concerts, els vostres i les altres bandes, la gent sortiran, pam, serà un efecte allò gaseós, allò, i veuràs quina gent... Total. Serà una bogeria. Total, pensa que vam treure les entrades el diumenge i portem gairebé 1.000 entrades venudes per un concert que és pel 13 de març de l'any que ve. Imagina't. Imagina't si la gent té ganes de juerga. Home, i més aquests dies. Jo crec que l'efecte confinament pot ajudar a vendre entrades. Hi ha 2 concerts per l'any que ve programats, doncs? O és només un? No, hi ha Madrid i Barcelona. Vale, anava bé. Perquè quan vam actuar a Madrid l'última vegada va ser increïble, tio, increïble. No ens haguéssim imaginat mai la de gent que, a més, que era gent que com va acabar el concert vam anar allò a la botigueta per fer uns fotos amb la gent i tot, i hòstia, tio, que venimos de Salamanca, venimos de Málaga, venimos de Galicia, venimos de Murcia, de València, o sigui, vam flipar molt. I vam dir, la pròxima gira, primer concert amb 2 collons, Barcelona i Madrid. I ja està, i al final... evidentment se'ns ha anat l'olla perquè hem agafat la Riviera, que són 2.500 persones, o sigui que és difícil omplir-ho allò. Però hem dit, i si no està ple, què? Que estaran més amples i més a gust. I no hi haurà tanta calor. Però agafem una sala ben parida, collons, saps què vull dir? No anem a agafar allò... Vam omplir una sala de 1.000 persones. Molt bé. I llavors vam dir, hòstia, doncs la següent ja és aquesta, no? Llavors vam dir, doncs va, anem a lo gran i a veure si tenim collons d'omplir-la, no? No serà fàcil, però bueno... Així, els reptes difícils són els que al final acaben tenint el valor, no? Bueno, aquí és on heu arribat també, és el repte, no? Dir, hòstia, a veure si podem, a veure, vinga, provem, pam, i sense mania, sense massa espòs, amb cap, però clar... Mai ens ho haguéssim pensat, O sigui, mira, nosaltres ara tenim 250.000 oients mensuals a l'Spotify. Brutal. Vol dir que cada mes hi ha 250.000 persones que fitxen allà a escoltar-nos. Que estan allà, Hòstia, tio, no ens ho haguéssim pensat mai, tio. O sigui, és que els grups que eren... Nosaltres som fans de grups que tenen la meitat d'oients que nosaltres. I som fans d'ells. I hem doblat els seus oients. Clar, és com que t'explota el cap. Sí, és al·lucinant. Bueno, i aquí esteu. Dius, els meus ídols. Saps? O sigui, els grups que jo vaig fer músic per ells, no? Clar, és com una sensació que no t'ho pots ni creure, tio. Doncs a gaudir. A més, suposo que aquests dies de confinament et serveix potser també per deglutir tot això que ha passat aquests anys, no? Sí, a veure, em quedo aquí fotent una birra amb els col·legues. La veritat és que no tinc temps de deglutir gaire. El que faig és, com ara estic fent amb tu, doncs amb amics... Molt bé. Un zoom cap aquí, una videoconferència cap allà, un FaceTime que va més enllà
I pel dematí faig esport i faig bondat i quan ve el vespre ja em foto alguna cerveseta. I així vaig. Un capritxet, Guillem. Sí, ostres. exacte. Guillem, doncs t'agraïm moltíssim que ens hagis atès, pendents de tot el que vagi passant i bueno, que qui vulgui anar a la Riviera, que encara hi ha entrades, qui vagi a Madrid. Sí, això esperem, que vagin cap a Madrid i si no cap a Barcelona, cap on te vulguin, i si no segur que acabarem fent com sempre, cap a Reus o Tarragona, aquestes dues ciutats. Ja sé que sóc un passat amb el gràcies, tio, però és que... No, fes. No sé quantes vegades he tocat a Reus, tio, i sempre a tope de gent. Potser a les barraques hi vam tocar 4 o 5 vegades, després vam tocar l'avinguda aquesta. Hem tocat, sí. Exacte. Hòstia, vull dir, molt agraïts, tio, perquè sempre que venim ens tracten de collons. També hi ha un lloc que és el Submarino de Reus. Hombre, que quan hi vam anar, exacte, es van esgotar les entrades superràpid i allò va ser una olla a pressió increïble, tio. Estava allà tots. Molt bé. Sí, a veure si poden obrir aviat i la gent pot anar allà, que és un lloc que hi ha un ambient molt sa, que no hi ha hagut mai ni un puto problema amb els veïns i que dona gust de que s'hi junti una gent tan maca, hòstia. Esperem que sí. Guillem, moltíssimes gràcies i felicitats i anem seguint tot el que aneu fent. Moltes gràcies a tu, tio. Cuida't molt, Igualment. No descansi. Cuida't. Per molts anys.